Hola, què tal? Benvinguts un altre cop. Avui és dilluns, dia 13 de juliol. Madre mia, com passa el temps. Avui estic sol. Avui el nostre company, en Pep, va de vacances i el nostre company Arnau fins setembre no ve. O sigui que estoy solo aquí en el programa. A veure, recordeu, en Tres Viles Ràdio. Una salutació especial a la nostra companya, en Miquel Torrent. Avui parlarem de futbol sala i tenim aquí als estudis de Sant Vicenç de Montalt a Joan Serra. Joan, bon dia, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Com estamos? Bé, aquí estem, amb les calors, no?, de l'estiu. Madre mía, tercera onada de calor. Madre mía, esto es sin parar, ¿eh? Sí, no. Vaya tela. Avui parlarem de futbol sala. Joan, ¿cuánto tiempo lleva en aquest monto, el futbol sala? Pues si em remunto quan jugava, des dels 8 anys i en tinc 46. Wow, tota una vida, eh? Sí. I sempre a Mataró? Bueno, jo vaig començar, els meus inicis van ser al poble on visc, que és a Dosrius. Dosrius? Concretament a Canyamàs. Va ser el meu primer club, després vaig passar al Camp Massuet, després vaig passar al Mataró, però quan era fundació privada encara, i després vaig tornar a Camp Massuet a portar equips i tal, i després vaig tornar a fitxar per lo que és ara el Ciutat de Mataró. El Ciutat de Mataró. El Ciutat de Mataró ha sido presidente, tesorero, y todo. Bueno, sí, he sido... Fui jugador en su momento, vaig ser jugador en el seu moment, vaig ser entrenador del juvenil, coordinador, i amb el Paco Martínez, president, que a l'època de la pandèmia doncs, ja ho va deixar-ho i vaig agafar la presidència jo. I, bueno, sí, junt amb més gent, òbviament, perquè si no seria impossible, però sí, hem estat aquí en el... Coincidiste amb l'alcalde, el David Bote? Sí, va ser el meu porter del primer any d'entrenador del sènior. Tu entrenador del sènior i ell sí. De porter? I ell de porter. Era bon o bo? Sí, molt bo. Sí? Sempre ho ha sigut. David Bote, alcalde, una salutació. L'alcalde de la ciutat. Sempre amb futbol sala, sin parar, sí. Per arriba o per abajo. ¿Qué te quedas de algo que digas, hòstia? Del futbol sala? Sí. Jo sempre dic el mateix, jo em quedo sobretot amb la il·lusió dels nens i de les nenes, òbviament. Crec que a vegades ens centrem molt amb si som campions o no som campions. Jo, la veritat que el millor campionat, i el que sempre els diré a tothom que està en el meu club i fora d'ell, és l'alegria i la il·lusió de veure un nen corrents cap a tu quan et veu, perquè doncs et té aquesta estima de que l'has ajudat o de que l'has fet créixer com a jugador i sobretot com a persona. I sobretot disfrutar del futbol sala, en aquest cas. Sí, molt. Els nois i noies de Mataró. De la ciutat de Mataró, i ara entrenador de l'Arenys de Munt. Sí, suposo que això és una miqueta... Esto es reciente, de la setmana passada. Sí, setmana passada. Sé que deu ser una miqueta estrany, com el següent que vindrà després, però sí, clar, com a ciutat de Mataró i com a entrenador del sènior portava 14 anys. El primer equipo? Sí. Vaig deixar l'any passat, ho vaig deixar, vam decidir que el millor pel binomi equip-entrenador el millor era deixar-ho, i vaig tenir que tornar cap al desembre perquè l'equip estava bastant fotut anímicament. Vam intentar-ho aixecar, però malauradament van baixar de categoria a l'últim partit per un gol. Sí, no es va poder mantenir. I bé, ja tenia, des de feia 3-4 anys enrere, que li donava voltes a intentar una nova etapa en un lloc on jo no tingui una xarxa, una vinculació amb la gent, perquè ens coneixem molt, i al final porto molt de temps també formant-me com a entrenador de diferents maneres. I clar, sempre estar com una xarxa sota de que al final és el meu club, no ajudava. I el vincle amb gent que ens portem potser amb alguns 14 anys junts, tampoc. Llavors va sortir amb una conversa trivial per una altra cosa. Busquem entrenador, jo estaria disposat. Hòstia, mai ho hagués dit perquè com que ets el Joan del Ciutat, doncs ningú s'ho pensa, i al final vam arribar a una cosa. L'Arenys està a tercera divisió? L'Arenys està a tercera nacional, sí. La màxima que tu has estat és? Jo com a entrenador tercera nacional. Tercera nacional, Ciutat de Mataró? Com a jugador segona B. I ara el projecte nou de l'Arenys de Munt a tercera divisió. Sí. Tercera divisió. Bé, no? Tot bé? Sí. Un projecte molt bo? Crec que el fort que tenen és que són un equip des de fa molt de temps, gent que
es comporta com una família i crec que això, tant a la meva manera de ser com a la seva, ens anirà bé per juntar-nos. I sobretot és molt important, sobretot la família, no? I sí. Destacar doncs, el gran treball que fan des d'uns quants anys i con pabellón nuevo, ¿no? ¿El Arenys de Munt dónde juega? ¿No juega el pabellón nuevo? Juguen al pavelló nou, però que ja no està nou, però sí, ja no està en el vell. En el vell. I ¿desde cuándo? Ara eres delegat de la Federació Catalana de Futbol de Futbol Sala. Aquesta és l'altra part. Doncs, també, al desembre, abans de tornar al club, feien les comarcals i se'm va comentar de que el Moja, que ja el coneixeu també, perquè també és un gran treballador del Maresme i de la federació, doncs havia agafat aquest intent de portar també el futbol sala, però clar, el futbol ja dona moltíssim i el futbol sala doncs, també és un esport que sembla que no, però és molt diferent i que funcionem amb altres coses i bueno, com que fa tants anys que també estic en el món del futbol sala i em coneix molta gent, doncs em van dir de si volia ser el delegat i poder ajudar els equips, els clubs, en d'això del Maresme, i bueno, com que ja de per si quan m'ho demanaven ho feia, doncs per mi és un pas natural. I tu, futbol sala és vida, és tot. Sí, bueno, jo és que futbol sala sempre l'havia tingut com una, bueno, com el que té tothom, no? Com una afició, però arrel d'una malaltia d'aquestes que no s'explica, de silenciosa, de tenir una ansietat molt forta, de passar-ho doncs, pràcticament un any i mig amb agorafòbies i ansietat i tal. La meva manera de tornar va ser amb el que sempre m'havia agradat, que era portant futbol sala, portant uns nens de col·legi. Aquí vaig veure que era el que realment em feia feliç i em vaig dedicar... I bendita... em vaig dedicar a això. Molt bé, molt bé. I, Joan, ara parlem del futbol sala de la nostra comarca. Per exemple, que estem aquí a les Tres Viles, Llavaneres, Sant Vicenç de Montalt i Caldes. Com està aquí a les Tres Viles el futbol sala? Tenim bons equips? Sí, a veure, històrics. Sant Vicentí... Està a segona catalana? Portava, sí, porta molts anys, no n'hi el conec de fa molt de temps. Crec que ara a Llavaneres també està el Racing Llavaneres i també tenim a Caldes hi ha futbol sala? A Caldes crec que està amb ell en Caldes, abans hi havia el Caldes de futbol sala i ara ja van fer un nou equip que està, em sembla que també han accionat amb l'Arenys de Mar, però que que juga aquí a Caldes, a Caldetes. O sigui, el futbol sala aquí a les Tres Viles està bé? Sí, bueno, jo crec que una de les coses que volem des de la delegació és fer créixer tot el possible, tot el que sigui el futbol sala del Maresme, que per sort és també molt fort. És molt viu, tenim uns equips. Jo crec que sí, jo crec que al Maresme doncs, bueno, tenim un futsal Mataró, que acaba de pujar a segona divisió nacional. La segona més important de l'estat, La segona més important de l'estat, sí. O sigui, si suben, subirán con el Barça, el Pozo... O sigui que... Bueno, és que ara mateix és això, o sigui, crec que hem de valorar el que tenim, doncs, això, el Sant Joan de Vilassar, que està tercera nacional amb molts bons equips. Òbviament la ciutat està allà al mig de tots dos, l'Arenys de Mar també el tenim bé, l'Arenys de Munt el tenim bé, després tenim satèl·lits al Premià de Dalt, tenim l'Atlètic Català, segur, no vull dir els noms perquè em deixaré molts ara, però la veritat és que tots estan molt bé. Un Òrrius que És veritat. l'Òrrius va arribar a jugar contra un segon a B nacional a la Copa Catalunya. A la Copa Catalunya, sí, o sigui que, vull dir, això ens ha de dir el bo que tenim, no?, dintre de tota la delegació. Joan, si no m'equivoco, el Massuet havia estat en màximes categories? En Can Massuet havia estat a segona B nacional. ¿Ves? Sí. Jo sabia que... Sí. Ja no hi ha nada? No, són d'aquests projectes que bé, en el seu moment, que és per alguna que també jo lluito molt i que també intento dir molt als clubs en general i sobretot a casa, que intentem tenir el màxim possible de gent de casa, perquè el que va passar va ser això, el Can Massuet jo ho vaig viure des de dintre, va anar pujant de categoria any rere any amb gent de casa, però cada any perdies a 1 o 2, fins que al final doncs quedaven només 2 de casa i tot el de més de fora. Llavors, com passen coses, és molt més fàcil que
es destrueixi tot. I ara, doncs, a Dosrius sí que hi ha un equip, però que a Massuet ja no ¿Y qué dónde jugabais? ¿En Manzanet o abajo? Jugàvem a Dosrius. A Dosrius. Sí, que a Massuet no, perquè teníem la pista, bueno, algun partit es havia fet, però era una pista semicoberta. Bueno, en els nostres temps em sembla que no estava ni coberta. ¿El Malgrat no es de la delegació del Maresme? Malgrat toca ja a Girona. Es que no te me di cuenta. Sí, és raro. sí, o sigui, diguéssim que forma part del Maresme, òbviament com a comarca, però toca la delegació, suposo que per proximitat. Sí, això és una cosa que encara estic acabant d'aterrar i que vaig mirant coses i vaig dir, per vegades et diuen, no, és que Malgrat... Diu, no, Malgrat, en principi és de la delegació del Maresme. I ponia delegació de Girona. Diu, sí. Que raro. I Joan, el futbol base del futbol sala de la nostra comarca, què? Cada diumenge, cada dissabte, no? Nens i nenes? Molts nens movent-se, molt... Quantes llicències? Uau, una barbaritat. Sí, t'enganyaria ara mateix, però hi ha moltíssimes, moltíssimes. Pensa que cada any pugem amb llicències i que hi ha molts nens i moltes nenes, sobretot ara moltes nenes, que està creixent molt, també el futbol sala femení, per sort. Doncs es mouen cada cap de setmana i amb bon nivell també. O sigui, mira, abans no l'he anomenat, però tenim un Racing Pineda. El Racing Pineda, és veritat. Que també té molts equips a divisions altes, que fa molts anys que està treballant molt bé i que bé, que per això estem aquí, per ajudar-los a tot el que puguem. El que passa que aquest món del futbol sala és una miqueta dolent, no? Sponsors, diners... Bueno, sempre se'ns ha considerat el germà petit, no? Del futbol. Del futbol, i llavors ens costa molt més, però jo crec que, el que diem, s'ha de potenciar molt, crec que té molt de marge per potenciar-lo, el futbol sala, en general, el que hem de portar-lo a un nivell, doncs, atractiu, no? Diguéssim que abans els partits sempre quedaven 10-11, 9-11, i això va ser com, ostres, és el futbito, no? La gent va allà a divertir-se. Sí. Bueno, però jo precisament crec que una de les forces que tenim és això, que divertim a la gent, que fem aixecar la gent del seu seient i que el futbol sala hauria de tornar a ser una miqueta això, molt més dinàmic. Bueno, jo, perquè poso molt l'orella a tothom, no? I del que més es queixa la gent, ostres, és que s'ha perdut al carrer, és que ja no es veuen tal, és que només és físic, és que... Bueno, potser és que l'estem portant també a aquest nivell quan el tindríem que portar a l'altre, no? No que campi qui pugui, però sí que a un nivell d'espectacle, i si el portem a aquest nivell d'espectacle, doncs potser el fem atractiu a sponsors, televisió, tocar potser el tema que ja no és tan nou, com són les xarxes socials, Twitch, TikTok, etc. Potser hem de portar-lo a aquest món per poder-lo fer créixer. Joan, se nos faltava el Canet. Bueno, òbviament, Canet. Sí, una altra història. Per això he dit abans que ens deixarem molts, perquè per sort tenim molts i sí, podem anar parlant de cadascú. Canet, un altre equip que està a segona B, lluitant amb gent del poble, també un fortí a l'hora d'anar a aquell camp. Sí, la veritat, també molt bon club. Ara el futsal Mataró està a segona divisió nacional. ¿Crees que el Maresma tiene que estar ahí en segunda? Primera no, ya es mucho, ¿no? Bueno, ojalà poguéssim arribar a primera, però la veritat és que, clar, a nivell de diners i a nivell esportiu és un pas molt fort, i és de per si molt fort el de segona divisió. Des de la delegació del Maresme també, tots els que puguem ajudar en aquest pas al Mataró, al futsal Mataró, estan fent una tasca. Doncs que també els ajudin, perquè no és fàcil. ¿Y reúne bien las condiciones el Teresa Roca o no? Sí, perquè està a la pista central. Tenim la pista central, que llavors que la pista central sí. El que hem d'intentar és que arreglin les goteres. Les goteres sí que és una que espero que l'Ajuntament doncs posi esperemos. El fútbol sala femení també al Mataró està a segona divisió. Sí, també, és el que anava a dir. O sigui, no només té el primer equip de masculí, sinó també té el femení i el juvenil també a nacional. El Ciutat de Mataró només té masculí. El Ciutat de Mataró té una base femenina, des de l'Alaví fins al juvenil, també l'hem anat fent créixer,
i ara tenim Tuvisteis femenino, senyor. Tuvimos femenino, sí, vam tenir femení, ara tenim el cadet que ha pujat a divisió d'honor aquesta temporada, el cadet femení, i bé, molt contents, esperem que s'hi vagi molt bé. I les instal·lacions esportives de la comarca, com veus? Hi ha bon feeling entre ajuntaments i delegació de... Sí, no, a veure... Treball conjuntament... Quan els hi hem demanat coses han respost i crec i espero que segueixin fent-ho, perquè també, doncs, quan per exemple portem unes comarcals femenines, que sempre també és més difícil que aconsegueixin un pavelló, doncs si les portem cap aquí, doncs coneixen també Mataró i coneixen tot el sistema d'equipaments de la ciutat, no? I la ciutat. David Peña, campió d'Europa, de Mataró. Sí, una altra bèstia del futbol sala. Comenzó en el Mataró, ¿no? Va començar en el Mataró. Sí. Y está ahora en el Palma. El Palma, sí. Cataluña marcó 2 goles, un partido amistoso contra Galicia, unos 6 creo que quedaron. Sí. Tenim molt bons jugadors aquí a la nostra comarca. Sí. El Darens, com es diu el del Barça? No me'n recordo. Que juga al Barça, no? És el porter? Sergio... Sí, no me'n recordo. O sigui que a la nostra comarca també hi ha jugadors. Molts. Tenim un jugador que és Antoni López, que és d'aquí de Sant Vicenç. Que vino hace poco, sí, ¿verdad? Que lo entrevistó el Pep, sí, verdad, sí. Que ha fichado el Industria. Sí. Sí, que a la nostra comarca, doncs... No, hi ha molts bons jugadors repartits per tot Catalunya i alguns per Espanya. I ara, sobretot, doncs, encarar aquest nou projecte de que t'has sentado llevas desde enero. Sí, más o menos desde enero. Sí, des del gener portem intentant, doncs, això, ajudar els clubs, posant-nos al dia una miqueta amb tot el tema de les llicències. Ara vindrà l'U-Fort, que és tota la construcció. Bajas, altas... Exacte, i aquí és on també haurem d'aprendre. Però bé, jo crec que amb l'experiència que tinc ja d'administrativa, doncs els podré ajudar bastant. Sí, en general els clubs sempre el que demanen és ajuda i que quan entenguin alguna cosa els hi expliquis i que siguis proper. O sigui, jo crec que per això és el que hem d'estar, no? I que com més se'ls hi expliqui les coses, doncs millor ho entendran, perquè a tots ens ha passat, no? És que m'han dit que tal... Bueno, no és així, és que això va així, i quan els hi expliques dius, ostres, és que clar, de la manera com ho havien dit, clar, aquí moltes vegades la gent o els interessa que no se sàpiguen les coses bé o no les expliquen bé perquè no les saben. I llavors, com millor se'ls hi expliqui, i aquí és el que estem oberts a la delegació del Maresme a explicar-los tot tal com està, perquè s'ha de ser transparent. I el jefe, que el Moja, què? Bien, no? Bé, el Moja és un crac. Moja li encanta, ho viu, cada ho treballa, cada cap de setmana. 24 horas del teléfono. Sí. Sea donde sea, ahí va. Sí. Espectacular. I, com no, doncs, a la nostra comarca, doncs, quasi 300.000 persones, doncs, en el món del futbol, i ara en aquest cas que estem parlant de futbol sala, doncs, estan veient una molt bona... Jo crec que sí, no? Sí, no. Mataró ha donat aquesta empenta molt forta. Però és que en general estem molt bé, i els clubs van creixent, i cada cop tenen més equips, cada cop hi ha gent que s'està interessant en portar-lo a un nivell més alt, que això també és l'important, perquè clar, si anem restant, però si sempre hi ha algú que vol una miqueta més, doncs penso que està molt bé. Des d'aquí hem de fer una crida a intentar que els pavellons siguin un lloc on ens divertim i ens ho passem bé, i que en un partit de l'Avins no acabi amb una batalla campal, que per desgràcia s'està veient més del que ens agradaria. Sí, a Canet va haver-hi l'agressió a l'àrbitre i crec que no és l'únic. Llavors crec que tots els dirigents i tots els clubs hem d'intentar lluitar perquè això no passi i perquè la gent tingui una miqueta de cap a l'hora de veure futbol sala, que sigui només per divertir-nos. I el futur del futbol sala què? Bé, no? Bé, jo ja ho dic, jo crec que el futur és molt bo, l'hem de treballar i hem d'intentar fer-lo créixer, perquè per desgràcia això som l'equip petitó, o sigui el club, el germà petitó, però hem d'intentar fer-lo gran. Y sobre todo cada dissabte, cada diumenge, doncs, de gom a gom. Y sobre todo, lo más destacado que tenéis en el proyecto de la delegación para el Maresma,
alguna comarcal, algun projecte nuevo? Bueno, ara estem intentant fer projectes nous, ens agradaria fer algunes tecnificacions d'entrenadors, precisament per això, per fer créixer. Això és una de les idees que estem intentant portar a terme, a veure si aquest any ho podem fer, de portar moltes coses que facin la federació de per si, doncs, totes aquestes coses que ja es fan tarificacions per nens, la frontal, sí, diversos programes i tal, intentar portar una miqueta cap aquí, cap al Maresme, i òbviament fer trobades amb trobades amb els nois, les coordinacions dels clubs per si necessiten alguna cosa, reunions amb presidents, d'aquí darrere les farem també per explicar tot el que és nou. Bueno, coses que ja feia la federació, però intentar ampliar-ho a quanta més gent possible. El més important, Joan, que la delegació del Maresme, el món de futbol sala, com el futbol, en aquest cas amb el teu projecte de futbol sala, doncs les portes obertes per tothom. Completament. Detrás de los jutjats de Mataró, al lado, al costat. Alcalde Abril se llama la calle? Sí, i el meu telèfon està obert a 24 hores també, o sigui que qualsevol cosa, ja ho saben els que em truquen, que no tardo molt en contestar. I tant que sí, doncs que el nou projecte de la delegació del Maresme, el cap de futbol sala d'en Joan Serra, un històric en el món de futbol sala, és de Dosrius, però tota la vida de la ciutat de Mataró. Doncs ara amb aquests projectes nous de la federació a tope. Doncs Joan, com sempre és un plaer estar aquí amb tu, parlar d'aquests nous projectes que tens, moltíssima sort, molt bona feina, records al Moja i a tota la delegació del Maresme que feu una gran tasca en el futbol, futbol sala, futbol playa, tot el que sea dedicat al futbol, doncs enhorabona i com no, enhorabona també pel nou projecte de l'Arenys. Gràcies. I amb una ciutat de Mataró, que també és un històric de la ciutat de Mataró i del Maresme. I tant, amb una futbol sala en general i anirem a tope, sí. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres tornarem de la setmana que ve. Jo no estaré, estarà el nostre company Pep, perquè l'Arnau està de vacances. Así que d'aquí a 7 días, més i millor, aquí recordeu. Rodéate siempre de la gente que te quiere ayer, hoy y mañana. Adeu. tresvilasmedia.cat